El Consell de Mallorca vol restringir la implantació de grans centres comercials. Proposa un model territorial nou en el pla d'equipaments comercials que limita notablement les superfícies màximes. El límit estaria en els 40.000 metres quadrats i només en aquestes zones que veig pintades en vermell, Marratxí, i una part de Marratxí i Palma. En l'anterior proposta no hi havia restriccions a la capital. El Consell canvia de criteri, sobretot per mor dels problemes de mobilitat. La darrera gran superfície que s'ha construït, el Coll d'en Rabassa, va provocar molts problemes d'accés a l'autopista de l'aeroport. En un segon nivell se situen Inca i Manacor, aquí al límit, com veus, de 13.000 metres quadrats de superfície comercial. A l'anterior proposta es permetien 30.000 metres quadrats a Inca i 20.000 a Manacor. I en un tercer nivell se situen zones com la Badia de Palma, Santa Ponça i Palma Nova Calvià, Llucmajor o el port d'Alcúdia. El límit serà de 4.000 metres quadrats, 1.000 manco que en l'anterior proposta. Si prospera aquesta proposta, ja no seria possible construir a Mallorca equipaments com aquest, Fan Mallorca. El darrer, que s'ha obert a Palma, té una superfície de 170.000 metres quadrats, molt per damunt dels 40.000 metres quadrats que proposa ara el Consell. A aquesta superfície s'hi podrà sumar un 15% per a serveis complementaris com cinemes i restaurants.